Ens trobem al polígon de Santana 1, de Santpedor. És un dels 100 polígons industrials que hi ha a la comarca del Bages i, com passa la immensa majoria, no disposa de transport públic. Sense transport públic. Un tret comú amb molts polígons industrials a Catalunya i Espanya. Un fet que condiciona la mobilitat de milions de treballadors cada dia. Em dic Maite Noguera, tinc 37 anys, visc a Santpedor, treballo a Denso des de fa gairebé 15 anys i estic a la secció de reparació. Com cada dia a les 8 del matí, la Maite surt de casa per anar cap a la feina. Treballa en un polígon industrial molt proper al poble on viu, Santpedor, a la comarca del Bages. Per arribar-hi, només pot utilitzar el seu cotxe. El fet d'anar allà ja saps que necessites un vehicle. Ja, com que vius a prop, coneixes el polígon i saps que no tens cap més opció. El desplaçament de milers de treballadors als polígons on treballen té una incidència directa en el trànsit de moltes carreteres comarcals de la zona. Josep Fuentes, delegat territorial del sindicat Comissions Obreres a la comarca del Bages. Al voltant d'una tercera part de la població activa assalariada del Bages, és a dir, unes 21.000 persones, treballen en polígons industrials. Els polígons s'han crescut en la necessitat d'ocupar sòl industrial en les perifèries de molts pobles i ciutats. Un creixement que en la majoria dels casos no ha contemplat les connexions en transport públic amb els centres urbans. La tendència de totes maneres de les empreses és dir que l'accés, la mobilitat o el desplaçament dels treballadors és cosa dels treballadors i ells no tenen per què entrar-hi. Llavors hi ha altres empreses, sobretot tenen algunes de les més grans i les que porten més antiguitat aquí a la comarca i tal, que tenen transport empresa. Però és una iniciativa que va néixer anys enrere perquè es van traslladar empreses als polígons, però ja fa bastants anys que aquest tipus d'iniciatives estan, diríem, retrocés. Em dic Lorenzo Fernández, visc a Santpedor, fa 8 anys que treballo a Denso i estic en un taller de Denso, fent suport a producció. La Maite intenta optimitzar el seu desplaçament. Cada matí comparteix cotxe amb dos companys que treballen a la mateixa empresa. Sembla que volia ploure, però ara està una mica despejat. La Maite i els seus companys treballen al polígon Santana, molt proper a Santpedor, una zona industrial on s'hi ubiquen importants empreses de la comarca que donen feina a milers de treballadors. Com altres del Bages, no disposa de transport públic. La dispersió d'aquestes zones industrials pel territori complica les coses. Manel Ferri, responsable del Centre Referència de Mobilitatistes del sindicat Comissions Obreres. Cal pensar que quan parlem dels polígons industrials hem de pensar que hi ha un inventari al voltant dels 20.000 polígons industrials a escala estatal, de 2.000 polígons gairebé a nivell de Catalunya i de 750 polígons a escala metropolitana. Això dona aquesta dispersió pel territori, que és fruit d'un model urbanístic que ha viscut d'esquenes a la mobilitat, doncs dona que el patró, l'ús, el patró principal d'utilització de desplaçament sigui el cotxe privat per desplaçar-se, amb un nivell d'ocupació d'una persona per vehicle, la qual cosa vol dir dona un nivell d'ineficiència molt gran per la quantitat, pels recursos que es requereixen per moure tota aquesta gent per anar i tornar cada dia a la feina. Ai, mira, ja ha baixat la pública. Ens espera? Sí. Soc Maria Josep Baena, tinc 38 anys, fa 18 que treballo a Denso i estic en una línia de producció. Viuen al mateix municipi i tenen el mateix horari. Factors que fan possible que la Maite, en Lorenzo i la Maria Josep puguin compartir cotxe cada matí. Però molts altres companys no tenen aquestes facilitats. Tenir cotxe i carnet de conduir són requisits necessaris per treballar en qualsevol de les empreses del polígon. La realitat és aquesta, o sigui, la no existència d'oferta de transport públic o sistemes alternatius al cotxe privat només dona com a mostra, com a única oportunitat per accedir a una feina, tenir permís de conduir i tenir cotxe. Que això genera una part de l'exclusió laboral en el nostre país,
atès que només el 60% dels homes en aquests moments tenen permís de conduir i només no arriba un 40% de les dones tenen permís de conduir. La resta de la població, el 50% de la població restant, si no disposa d'aquests dos requisits, no podrà accedir mai a un lloc de feina que sigui radicat a una empresa o a un polígon industrial. Cuando yo llegué a casa tenía 4 coches de los Mossos allí. Bueno, ya me he encontrado. Y yo quería sacar el coche aparcado y digo, que vull sortir. I ja traiem el cotxe, estava rodeada. L'abandonament del sòl agrícola i la reconversió d'aquest en sòl industrial ha estat un incentiu per activar les economies de molts municipis. Josep Fuentes, delegat territorial de Comissions Obreres al Bages. Cada ajuntament ha volgut tenir el seu o els seus polígons i alguns moments es va parlar de mirar d'arribar a acords de caràcter comarcal on ubicar els polígons significatius i no que cadascú fes la guerra pel seu compte. Però això no ha estat mai possible arribar a acords. Inclús es deia Manresa, doncs, si ja no té espai industrial, doncs acordem, diguéssim, amb altres localitats com ubicar empreses que potser s'ubicarien a Manresa, però que fos una cosa compartida i acordada conjuntament. Inclús que hi hagués una planificació comarcal dels polígons industrials. Això no s'ha aconseguit mai. Manca transport públic en moltes zones industrials, però també cal trencar l'hàbit de molts treballadors d'utilitzar el cotxe privat pels seus desplaçaments, renunciant a les possibilitats que els ofereix el transport col·lectiu. Això significa el fet de treballar perquè hi hagi transport col·lectiu o transport públic. Hi ha una cultura molt individualista i precisament una de les tasques del sindicat és sensibilitzar per la necessitat d'un canvi dels modes de transport. Parada breu en el recorregut abans d'entrar a treballar. Aquest bar és un dels pocs que hi ha en aquest polígon industrial. Doncs, ara estem aquí al bar, que anem a fer, com sempre venim en temps, per si de cas, doncs hem vingut a fer aquí el cafè i res, fent temps per poder anar a treballar. Mal planificats, amb pocs serveis, sense zones d'aparcament, sovint inhòspits. Els polígons industrials estenen els seus mals arreu del territori. Un nombre reduït de grans empreses disposen de transport col·lectiu o incentiven amb mesures sostenibles la mobilitat dels seus treballadors. A dins de l'empresa hi ha aparcament, l'únic que va arribar un moment que eren més treballadors que espai i per això van començar a buscar solucions per aconseguir que tots tinguéssim lloc a dins. 20 minuts després d'haver sortit de casa, la Maite i els seus companys arriben a la fàbrica. Compartir cotxe els facilita l'accés a una zona d'aparcament reservada, places que l'empresa ha batejat com el pàrquing verd. Quan arribes a la barrera, el de seguretat et dona un tiquet amb la data d'avui i llavors tu entres i pots utilitzar una plaça verda i has de deixar el tiquet visible conforme és de la data d'avui. Si no tens tiquet i estàs aparcat a la zona verda, et fan treure el cotxe. Tu has d'anar guardant els tiquets de cada dia i llavors un cop l'any o dos, em sembla que és per semestres, fan recollida i els que tenen més tíquets els hi donen vals de descomptes per benzina. Guanyar places d'aparcament i reduir les emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera. Objectius que van motivar Denso a fomentar l'ús del cotxe compartit entre els seus treballadors. Una mesura ben valorada pels sindicats. Josep Fuentes, delegat territorial del sindicat Comissions Obreres al Bages. Ens sembla que aquesta és una opció més, a més l'experiència de Denso és una experiència interessant, una experiència que existeix a pocs llocs, però nosaltres creiem que el fonamental és anar posant progressivament transport públic als polígons industrials, començant pels polígons aquí al Bages, de Manresa i dels pobles del voltant de Manresa, com Santpedor, Sant Fruitós, Sant Joan de Vilatorrada, que són els llocs on es concentren els polígons més importants i més grans i els llocs on hi ha més problemes de mobilitat. Per la Maite i els seus companys comença una nova jornada laboral. Demà tornaran a compartir cotxe, com cada dia. Una opció pràctica incentivada amb el pàrquing verd que els ofereix l'empresa. L'únic avantatge que tenen per haver d'anar cada dia a la feina amb vehicle privat. Hi ha un altre factor preocupant associat a la mobilitat per desplaçar-se fins al lloc de feina, el risc al volant. Gran part dels accidents de trànsit es produeixen en trajectes d'anada o tornada de la feina, tal i com explica Manel Ferri,
responsable del Centre Referència de Mobilitat ISTES de Comissions Obreres. Cal pensar que els accidents que tiren en aquests moments representen al voltant del 14% del total d'accidents de trànsit a nivell general i que juntament amb els accidents d'immissió, que són els professionals, sumen gairebé el 50% del total d'accidents laborals a Espanya. Per tant, vol dir que tenim un problema important d'ineficiència econòmica en aquest model d'accessibilitat. La dispersió pel territori fa molt difícil fer arribar el transport públic a molts polígons industrials. Per això, cal trobar solucions imaginatives, noves propostes que millorin el desplaçament dels treballadors. Però cal sobretot exigir que en polígons de nova construcció es contemplin els plans de mobilitat. És veritat que els polígons industrials estan ja construïts i la manera d'intervenir és la de, primer, que sigui prioritat de l'agenda política de les pròpies administracions, que sigui i la redacció i l'instrument són la redacció de plans de mobilitat pels polígons industrials. Això vol dir posar sobre la taula les mesures de gestió de la mobilitat, això vol dir promoure el transport públic, els desplaçaments a peu, els desplaçaments a cotxe compartit, els desplaçaments en bicicleta, que són les maneres òptimes, sostenibles, eficaces i eficients i no excloents per arribar a la feina. Aquesta és la recepta, diguéssim, que el sindicat explica, aquesta és la recepta que el sindicat fa arribar als treballadors i que fa arribar a les administracions i que, a més, el territori ho necessita, l'Estat ho necessita i a nivell ambiental i energètic és una prioritat. A la comarca del Bages, el sindicat Comissions Obreres ha proposat la construcció de baixadors laborals, aprofitant la línia de mercaderies del tren de la Potassa, que en molts punts del seu recorregut voreja importants zones industrials. Josep Fuentes. Nosaltres, des de ja fa uns quants anys, junt amb altres entitats i associacions del territori, hem vingut plantejant la necessitat de recuperar aquestes vies pel transport de viatgers. Afortunadament, aquesta demanda sembla que ha estat recollida per la Generalitat i la Generalitat ha plantejat un avantprojecte al qual li presentem algunes al·legacions, però que en línies generals ens sembla interessant, perquè a part de connectar tota una sèrie de pobles amb Manresa i connectar-ho amb ferrocarrils de la Generalitat i amb Renfe, també pot permetre que aquest tren tramvia doni servei a una sèrie de polígons industrials. Les indústries van sortir dels grans nuclis urbans a mitjans dels 70, fàbriques que contaminaven i que condicionaven el creixement urbà. Ara, en general, les indústries ja no contaminen, però en canvi, els milers de persones que cada dia surten en cotxe per arribar als polígons provoquen un gran problema de congestió i contaminació. Cal que ens replantegem com arribem als polígons industrials localitzats fora de les ciutats. Si tothom ho fa en cotxe amb un sol ocupant, el sistema no funciona, és molt car i exclou el 30% de treballadores i treballadors que no tenen permís de conduir.